La jornada començava fort i si abans ja havíem vist una prova de primer nivell, a continuació el premi Campions de Campions per a exemplars nacionals de 3 anys. En pista dorsal número 1, Aquiver Durant, 2 Aida de Font, 3 Angelina Durant, 4 Street Swing, 5 Aina de Font, 6 A Queen of Glory, 7 Art de Barange, 8 Art Divini Taref, 9 Amor de Font, 10 Arco de Badiu, 11 Aire de Clissa i 12 Atomic Attack. I sense cap mena de dubtes el que va llevatre era Amor de Font, el dorsal número 9, que hem vist com a la sortida va tenir una desmuntada i va quedar endarrerit. El veiem aquí en darrera posició, han tingut ocasió de veure el rebot. Amor de Font, el que va llet de la quadra, el duende i Jaume conduït per Guillem Andreu, que havia estat el triomfador a les dues grans clàssiques de Mallorca per a l'edat de 3 anys. I per si fos poc, recordem que fa unes setmanes va conquerir el Premi Consell de Menorca a l'Hipodrom de Mahó. No obstant, qui ha agafat la primera posició és Angelina Durant amb en Tomeu Mascheró, mentre que arriba al seu costat a Queen of Glory amb en Miquel Mestre, que ja ha estat superat per Atomic Attack amb en Joan Bolsabassa, que és el que treu cap en aquests moments dorsal número 12, el que balla de 3 anys de la quadra, que en tanca manca de 1.500 metres el segueix el lideratge de prova, deixant ajut darrere Angelina Durant a la tercera posició per a Queen of Glory, mentre que la quarta pertany a Asterix Suint, conduït per Mateu Riera Bandassa. El 6 a Queen of Glory amb en Miquel Mestre i el cap endavant Joan Bolsabassa amb Atomic Attack, un cavall que no se li esperava en les posicions cap davanteres, però ja ha romput en vista del ritme molt ralentitzat de prova per passar a agafar el lideratge i se presenta cap davanter el pas per tot de campana amb un parcial d'1 de 8-3, duent en tot moment a la seva esquena Angelina Durant, tercera posició per a Queen of Glory i quarta en aquests moments assolida per Aina de Font amb en Joan Antoni Riera, que du en el seu interior Asterix Swint, mentre que just darrere Aina de Font s'hi troba Art de Vinitarev i quart per la corda és Mateu Riera Bandassa amb Asterix Swint, una carrera que no es trota de lo més ràpid, però és que la pista de competició, com podem veure, es trobava enfanyadeta, pesadeta i d'ací les discretes, podríem dir, velocitats enregistrades, quan ara Atomic Attack ja ha estat superat per Aina de Font i així mateix per Art de Vinitarev, atacant per l'exterior Arco de Badiu amb en Xesco Bandassa, que mia cel, que venia de més endarrerit, i així mateix ha neutralitzat la desavantatge perduda inicialment Amor de Font en sisena posició, enllaçant darrere recta el cap davant Aina de Font, segona posició per Art de Vinitarev, tercera per Arco de Badiu, quarta a Queen of Glory, cinc Amor de Font quan ens apropam a l'arribada, però res podran a fer front a Aina de Font, a l'aigua de la quadra Sane, que serà la guanyadora amb una marca d'1 de 9-6, segona posició per a Queen of Glory, 1 de 9-6, igualment tercer Arco de Badiu, 1 de 9-7, quarta Art de Vinitarev, 1 de 9-8 i cinquena passa per Amor de Font, finalment 1 de 20-8, i aquí la guanyadora, la campiona el campió de campions Aina de Font, rebellent trofeu Joan Antoni Riera i que ho cedia al seu propietari Francesc Bujosa. Com veiem a les imatges, aquí el conductor i propietari de la campiona Aina de Font, que venia de rompre la ratxa d'Amor de Font.